Al cinema biguetà et presentem Expulsados, una comèdia romàntica amb tocs d'acció, interpretada per Jennifer Aniston i Gerard Butler, on un caça de recompenses ha de posar entre reixes a la seva exdona. Ideal per passar una bona estona. Estrena 9 d'abril. Para empezar, es ridículo incluso que me detuvieran. Hola, Nick. Ya, pero ¿por qué no has ido hoy al juicio? Hola, Milo. Qué casualidad verte aquí. Sí. Qué casualidad. ¿Eres un cazarrecompensas? Sí. Y por más que me duela decir esto, tengo que llevarte a la cárcel. Milo Boyd, interpretat per Gerard Butler, és un caçarrecompenses que està vivint una mala època, quan li assignen l'encàrrec dels seus somnis, capturar la seva exdona, la periodista Nicole Harley, interpretada per Jennifer Aniston, que ha violat la seva llibertat condicional. Milo es pensa que li espera un encàrrec divertit i uns diners fàcils, però quan Nicole s'escapa, seguint-li la pista on està encobert, s'adona que entre ells les coses mai no han estat senzilles. L'exparella intenta estar sempre un pas per davant de l'altre, fins que de sobte les seves vides comencen a córrer perill i han de sortir fugint. Si es pensaven que la promesa d'estimar-se, honrar-se i respectar-se era difícil, mantenir-se en vida serà molt més complicat. Tenemos que ir de incógnito. Es un placer, senador. Pues yo soy exmodelo. ¿En serio? ¿Y cuánto hace de eso? Tú cazas fugitivos, no les echas una mano. Sigo pensando meterla entre rejas. Vosotros hacíais una pareja horrible. Oh, perdón, ¿te he despertado? Y ella te amargó la vida. No tanto como se la voy a amargar yo. ¿Intentas seducirme? ¿Qué? Sí. ¿Qué es lo que encuentras más sexy de mí? Seguro que mi arma. Eres un... Exposados. Creo que debería cachearte. ¿Tengo pinta de llevar escondida un arma entre los pechos? ¿Qué haces ahí dentro? Una pel·lícula que de ben segut farà treure un somriure. Pots comprar les teves entrades al cinema biguetà o a la nostra pàgina web www.sucrescenes.com. I si vols saber més coses sobre nosaltres, veure tràilers o llegir crítiques, entra al nostre Facebook i fes-te'n fan.